Vale. Dreta 6. 400 salt. 400 salt. Dreta 3. Adjacent esquerra 4. Dreta 3, adjacent esquerra 4. Esquerra 4, 100. Cap a dreta 4, adjacent esquerra 4. Dreta 4, esquerra 4. 500, esquerra 4. 500. Pondo. Cap a dreta 6, amb fe. Bona. Sí, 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 sí. 700, pondo. Cap a dreta 3. No frenis. Esquerra 2. Passa recta. Cap a dreta 6. Neta. Adiós.